parar-te uns minuts per baixar el ritme, per escoltar-te, per poder continuar l'any amb més tacte. No cal fer res especial, només ser aquí. Si et va bé, tanca els ulls o deixa la mirada suau, sense enfocar. Inspira pel nas 4 temps. Pausa suau 2 temps, retenint l'aire, i expira per la boca 6 temps. Continua fent el mateix. Inspira pel nas 4 temps. Pausa suau de 2 temps mantenint l'aire i expira per la boca 6 temps. 4, inspirar, 2, mantenir, 6, expulsar. Inspira i expira sense pressa. Deixa que el cos es comenci a afluixar. Continua inspirant pel nas, pausant i expirant. I nota com les espatlles també s'afluixen i baixen una mica. Com si avui no haguessin de sostenir res més. Sent com el ventre també s'afluixa. L'any que tens per davant no l'has de viure com una empenta, sinó com una escolta. Ara porta l'atenció al teu ritme interior, no el que hauries de portar, sinó el que realment tens. Imagina que entres en un espai tranquil. No és un lloc nou. És un lloc conegut, on feia temps que no t'aturaves. En aquest espai no hi ha proves. Aquí no has de demostrar res. Només hi ha presència. Si apareix alguna emoció, no la vulguis canviar. No la vulguis entendre del tot.
Només queda-t'hi a prop, com qui posa la mà amb cura, sense fer mal. Aquest any no reacciones. Aquest any t'hi quedes. I ara, si et ve de gust, repeteix per dins o en veu baixa. Trio el tacte. Trio la veritat petita. Trio estar on soc. Deixa que aquestes paraules se sentin al cos. Trio el tacte. Trio la veritat petita. Trio estar on soc. A continuació repetirem també mentalment una frase molt senzilla i molt profunda que no és mental, sinó corporal. No avanço, m'hi quedo. No avanço, m'hi quedo. Quan diem això al cos, vol dir no tensar-nos cap endavant, no anticipar, no empènyer el temps. Amb aquesta frase de no avanço, m'hi quedo, el cos deixa de fer el gest inconscient d'anar cap a algun lloc. I així el deixem reposar en el present. Deixem el cos en alerta i passem el cos en presència. No avanço, m'hi quedo. Quan t'hi quedes, com ara, l'expiració s'allarga, el ventre s'estova i el ritme baixa. No avanço, m'hi quedo. I és que no cal moure't per estar bé. No és renúncia, és deixar de fugir cap endavant. M'hi quedo. Em quedo amb el que sento. Em quedo amb la relació que tinc amb mi mateixa, amb mi mateix. Em quedo amb la meva parella o amb la relació que tinc amb els altres, tal i com està.
ara mateix. Em quedo amb el procés sense exigir-li un resultat. Aquesta frase, no avanço, m'hi quedo, és confiança. És l'antídot de fer un pas. És sostenir el pas que ja has fet. Per això no avances, no retrocedeixes, t'hi quedes. Diem que és una frase corporal, que no és una frase mental, perquè si la penses no passa absolutament res. En canvi, si la dius amb el cos, passa tot. Prova-ho ara mateix. Deixa caure les espatlles. Exhala lentament i digues per dins: no avanço, m'hi quedo. Si notes que el cos sospira, si notes que el cos s'afluixa, és que la frase ha fet la seva feina. No tot el que madura es mou. Algunes coses creixen quedant-se. Ara us llegiré un text que no està pensat per ser explicat, sinó per ser sentit mentre l'escoltem. Vinc d'un temps on vaig haver de sostenir-me i fer-me el fort o la forta. Vaig aprendre a no reaccionar, a no justificar-me, a no avançar només per por d'aturar-me. Ara entro en un estadi diferent. No vinc a demostrar res. Vinc a escoltar. El temps no em pressiona. L'amor no em posa proves. La creativitat no em reclama resultats. A partir d'ara trio el tacte. Trio la veritat petita. Trio ser on soc sense defensar-me. No vinc a córrer. Vinc a escoltar què passa quan no corro. No vinc a sostenir més del que em toca. Vinc a quedar-me amb el que és viu.
He après a no reaccionar. He après a no defensar-me sempre. I ara prenc una altra cosa. Aprenc a estar. Aquest any no em poso proves. Em proposo presència. Dic el que sento quan és petit, quan encara no fa soroll, quan encara és veritat. M'estimo i no em pressiono. M'estimo i em dono espai i temps. Aquest any no construeixo una vida nova. Habito la que ja he començat. I això ja és prou. Si t'han ressonat aquestes paraules, et convido a fer-te teves aquestes 3 frases que repetirem tot seguit mentalment i fes que t'acompanyin, si et serveixen, el que queda d'any. En aquesta etapa que he començat, no construeixo, m'hi estableixo. En aquesta etapa que he començat, no construeixo, m'hi estableixo. No tot ha de tenir una data. Algunes coses han de tenir respir. No tot ha de tenir una data. Algunes coses han de tenir respir. El que és veritable s'estabilitza sense força. El que és veritable s'estabilitza sense força. I per anar acabant aquesta meditació i ajudar a atresorar aquest moment viscut, perquè ens serveixi, perquè romangui dins nostre un cop després haguem obert de nou els ulls. Us llegiré uns poemes del poeta Marc Freixas que parlen precisament de la calma i el silenci. Diuen així: en la celebració de viure hi ha les grans preguntes de sempre. Hi ha la persistència de la paraula
amb totes les revelacions possibles. També hi ha el moment exacte de rebre la calma evocadora d'un bell i precís silenci. D'allò que se'n pot dir presència d'una solitud que ens acompanya més enllà de la llum que som. Poesia endins de la calma, lloc de silenci que t'acull i et fa créixer l'esperit. Poesia també en la física del teu cos que descansa per voluntat pròpia dins la teva pell per poder alleugerir la intensitat d'allò que ja has viscut després de fer-ho tot possible. Ja sóc dins la fosca calma d'un silenci que m'acull. Ja puc percebre com va venint la ferida curant-se en la bellesa. És ara que tot se'm remou, cridant-me cap al vespre. Ara que jo només vull ser la mirada intacta, la metàfora d'un llarg silenci purificador que t'acompanyi en una ampla solitud, el lloc exacte i inevitable del poema. Jo puc veure la llum interior molt intensa dins meu. La puc veure com si fos una veu clara i pura dins el silenci. Ja percebo el cos del poema, la forma, el ritme i la cadència, l'esperit que ho omple tot amb l'esclat de la paraula. Jo ara ja puc veure la creació del cosmos amb els meus propis ulls, la meravella que il·lumina les coses més enllà del món físic. Només així hi pot haver un altre tacte, una altra bellesa. Només així hi haurà el cos dins la forma i la forma dins el mateix poema, la metàfora infinita del desig de ser qui sóc. Hi ha el silenci que no és buit, és gestació, la calma com a inici, el cos dins la metàfora.
Ara pausarem uns segons i farem una última respiració conscient. Inspira i expira. Quan et sentis preparada, preparat, pots anar obrint els ulls a poc a poc. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies per escoltar-te. Namaste.